Moltes gràcies, catalanes, catalans. Avui aquest acte s'havia de fer en el monument a la independència que està aquí baix on tots vosaltres coneixeu. I és una llàstima que no s'hagi pogut fer en allà, tot i que el Centre Mural doncs, també és un marc meravellós, però sobretot perquè la gent d'Arenys de Munt, no només amb la consulta, sinó amb la construcció d'aquell monument, el que van demostrar i el que han demostrat és que són una gent que tenen una gran moral de victòria i una gran confiança en el nostre poble. I us direu per què. Perquè en un poble on generalment tots els monuments acostumen a fer-se a la menuda, aquell monument amb aquelles quatre barres de ferro clavades al terra i amb aquella meravellosa pedra posada al davant, significa que aquell monument pervindrà fins en un futur molt llunyà. Però, com no podia ser d'una altra manera, fa pocs dies van voler embrutar i vilipendiar aquell monument. Va ser amb la pintada d'unes esvàstiques nazis signades, i la gent de Canet no en té cap culpa, per una tal penya Canet de Mar. Però fixeu-vos si n'estan de fotuts aquests espanyols que abans ens enviaven esquadres, legiones i cossos d'exèrcit. Ara només ens poden enviar una penya. Mireu que n'és trist això, que només tenen una penya per defensar la unitat d'Espanya. Però és que l'odi contra Catalunya és vigent sempre. Es reflecteix en aquell monument i es reflecteix en la sentència sobre la immersió del català. I encara hi ha catalans càndids que es pregunten i per què això? Què no veuen que això és un pas més amb l'estratègia de fer desaparèixer la llengua d'aquest poble? No se n'adonen que això és un pas més per tal de substituir la llengua castellana per la llengua espanyola? No se n'adonen que com, i no ho han dit els independentistes radicals això, que tocar la immersió és un casus belli? Doncs sí, estem en guerra. I no ho dic jo, ho va dir l'Heribert Barrera fa un parell o tres d'anys, que ell estava en estat de guerra mental en Espanya. Jo ho estic! I si volen guerra, la tindran! Perquè el que us puc assegurar és que malgrat totes les insídies, malgrat tots els atacs que patim, malgrat totes les guerres psicològiques que continuem patint dia sí i dia també, us puc assegurar, i aquí es va demostrar Arenys de Munt, i es demostra arreu a Catalunya, que les mares d'aquest poble continuen parint patriotes. Certament, la sentència del tribunal o dels tribunals espanyols, tinguem ben present que no és res més que l'intent de posar en el segle XXI, d'adaptar al segle XXI, aquell nefast i aquell sinistre habla en cristiano. Ara no ho poden dir, però ara sí que poden desfermar una ofensiva per terra, mar i aire per tal de fer desaparèixer d'una vegada per totes la llengua catalana. Perquè el que han aconseguit, després de 300 anys d'intent de genocidi cultural i lingüístic, és aconseguir que tots els catalans parlem i entenguem perfectament l'espanyol. I esclar, si parlem i entenem perfectament l'espanyol, a què diantre respon el voler mantenir una altra llengua? És allò d'aquell acudit que circulava fa uns anys on un espanyol deia, pudiéndole llamarle queso, ¿por qué le llaman fromage?
Doncs això és exactament el mateix. Repeteixo, els catalans massa sovint estem a la inòpia. No veiem que ells sí estan en estat de guerra contra nosaltres. I torno a repetir, si volen guerra, la tindran. I el que vaig a dir ara no és cap figura lingüística. Catalans i catalanes, a l'atac!